Nacho Prosper, Vicente Sala i Josep Monforte. Hola, molt bona vesprada. Acaben de conèixer a tres dels joves bombers que formen part de l'equip de bombers que pertanyen al Parc de Gandia que s'acaben de proclamar subcampions en el Campionat Mundial de Rescat d'Accidents de Trànsit celebrat a Ciutat del Cabo, a Sud-àfrica. Un fet històric del qual parlem avui en el test de magazine a Telesafor. Música Bueno, vostès eh, ja coneixen els que són els protagonistes d'avui al Test de Magazine, en representació de l'equip de bombers del Parc de Gandia, eh, que han estat eh, classificats subcampions en el campionat mundial de, de rescats d'accident de trànsit. Però així veuen eh, que tenen els tres premis aconseguits en aquest campionat mundial en Sud-àfrica, Ciutat del Cabo. Eh, en aquest cas, Nacho, quin premi és el que tens tu a la mà? Este premi és el de millor equip tècnic del món. Eh Vicente, i el que tens tu? El segon puesto de la General del Campionat Mundial. Mm -hmm. I hi ha un tercer premi, no ha dos sin tres, el teu, que tens a les mans. Este és es el primer classificat en la maniobra estàndard. Perfecte. Bueno, eh suposo, no sé si pensarà, però hm mmm, que estigui còmodes o de damunt del, del banquet i perquè vull que viquem conteu eh com està l'experiència, perquè este comentant, eh, Vale guanar eh primer vau es va presentar al campionat nacional, eh, que es va celebrar quan va ser? El setembre. Mm. Setembre. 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 Eh, I allí es, vareu, eh, es va classificar per al, per al Mundial. Com va anar ese, nacional en setembre, a, a Espanya? Eh, molt bé, anava bé, la primera maniobra se va complicar una miqueta, però la varem bordar en la segon i, i guanyarem el campionat. Uh -huh. Sí. Hi ha un fet, fet històric. Eh, Vicente, estem parlant de rescat en accidents de trànsit. Clar, eh, estem acostumats a veure pues, el camió de bombers, els professionals bombers que van acudir quan alguna persona queda atrapada des d'un de, cotxe per un accident eh, i veiem que és una imatge eh, complicada. És un treball complicado, difícil y se ha de tener muy claro el PAS, re de paz que se ha de donar para salvar a la víctima. Sí, la verdad que, que hay que tener mucha paciencia, mucha calma, a analizar bien qué, lo que te vas a encontrar allí, tener ese contacto con los medios sanitarios que estén presentes y evaluar entre los dos cuál es el estado de gravedad de, de esa persona y cuál es el, el mejor resultado que podemos dar a esa extracción. nano, claro. eh, pues llevar a cabo esa actuació con éxito, que sacarà la víctima, eh, però també és important la part vostra. Eh, heu de tindre clar eh que heu d'actuar de manera que vosaltres també heu de estar segurs en el treball. Aixina és, és lo primer, de fet, lo que una de les parts fundamentals del mando és es això, eh la seguretat de tot el equipo. y no se te que implicar casi en, en las maniobres de, en las nuestras maniobres, porque si no es eh, te lo que es un visión de túnel, no te una visión global y puede pasar eso que tenga en yo de tendré problemas en las víctimas que nosotros nos convertimos en las víctimas, entonces ya cuando uno se fa mal ya se desbarata todo. Claro, que son un equipo, ¿no? Sí, sí, el, el el mando tiene que pensar qué es lo que se puede hacer junto con el sanitario mejor. Y no se tiene que implicar nada en lo que es el trabajo de los técnicos, se tiene que velar por su seguridad y por la de la persona que está dentro. Entonces, si te aproximas a lo que es a su trabajo y al escenario, o sea, pierdes esa, esa visión general de lo que es el trabajo. La idea es no tener dos víctimas en Jock de una, claro, claro, porque si algún miembro del equipo es fa mal pues ya es, se complica la maniobra. Esa es la idea. Eh, supose que al llarg de la... Després pues passarem a parlar del que és el campionat tant nacional com el mundial. Eh, supose que al llarg de la vostra, del vostre treball, de la vostra trajectòria professional com a bombers, s'haureu vist en algunes situacions prou extremes eh, que vos han quedat marcades o, o, si no és així, bona senyal. Però quin és el cas de cadascú de vosaltres? pues jo vam tindre un accident pujant a la droga a la carretera que puja a Barge i eren dos, dos persones majors que se veu que l'home li va donar un infarto i, i va estavellar-se contra un altre cotxe de frontal. De veritat que va ser una experiència prou, prou dramàtica. Eh, el cotxe se queda en una posició molt complicada i arrel d'això pues, eh, l'interès per formar-se més, perquè clar, mosat, jo i Josep duguem poc, poc de temps, i l'interès per formar-se i en aquesta situació de molt d'estrès tindré més habilitat pa, per a treballar. El mes veterano de, así de Estrés es Vicente en este caso. Sí, sí. ¿Alguna bueno, situación.? De, de los más veteranos que hay en el equipo estoy yo, está Sergio Gasco, que, que participa en el equipo técnico, y está Pedro Barranco, que llevan participando conmigo desde el año 2010-2011. Bueno, y luego está Alberto, Alberto Payas, que es otro compañero que está junto con ellos en el equipo técnico que también empezaron el año el año pasado o sea, los, los tres que acabas de decir más vosotros tres sois lo, sí, los que formáis el, el, el equipo que, que acaba de proclamarse su campeón alguna experiencia personal que te haya marcado mm, bueno la, la época que estuve en un teniente destinado ahí en el parque pues fue cuando había sido padre y bueno y tuvo un servicio en el cual habían pues niños pequeños que estaban implicados y bueno y eso te marca te marca un poco sí. Josep, en el teu cas, alguna situació que recordes perquè no l'oblides? Sí, a veure, jo vaig tindre un, un accident de tràfic d'un camió que va ser ella soles, no sé, l'home no sabia com va ser, va pegar una volta de camp, dos o tres voltes de campana i el que més me va l'home va estar bé, no passa que no podia eixir i tal, però inclús estan bé, les ferides eren superficials i tal, el que em va xocar era el, el xoc que, que ell tenia. Ell va eixir quan el varen ficar en taula i tot, Eh, jo estava agarrant en la part del cap i jo estava parlant en ell perquè és molt és molt important eh atendre la víctima psicològicament també. Entonces jo li diia, tranquil, tranquil, posaix els braços, posaix els braços, perquè ahí sí hay sina. I i el Sí, sí, no, ell estava tombat en la taula i en els braços alzats. Jo diia, tranquil, baixes els braços, que ja te tenim tranquil. i el mòbil, i el mòbil, i el meu mòbil. Ell tenia sense tindre res físicament o això aparentava, perquè clar, el que se li veia, el eh, que era el cap estava, estava en estat de soc. Ahir veiem eh, també que hi ha una part nomenat abans el mando, després el personal sanitari, que tots heu de tenir de molt clar quina és la coordinació per, a, per a actuar davant d'aquests casos d'accés de, de, trànsit per a traure, rescatar alguna persona que està dins, entre, entre ferralla, entre ferros. Eh, parlem, campionat nacional, en setembre es classifiqueu, eh, i dieu, que m'ho hem d'anar a, Sud-àfrica. Eh, això com s'afronta? Suposa que satisfacció per eh, com? Primer, primer de classificar-te per al Nacional, el eh, que és el Consorci Provincial de Bombers ho té un poquet més complicat, perquè tenim un campionat intern, que se'n considera provincial, en el qual hem de classificar-nos des dels dos primers equips del, del, del Consorci per a poder anar al Nacional. I en guany, el que és el campionat del Consorci, Eh, eran 26 equipos, eran más equipos en, que en el nacional... ...o sea, que ya tenemos un filtro muy importante... ...lo que es, dice de lo que es el consorcio provincial... ...de, nosotros en primers ganaremos al nacional... ...se clasificaremos para el nacional... ...eh, en la idea en el nacional de hacer lo mejor posible... ...y bueno, y si teníamos un segundo puesto, un tercer puesto, estupendo... ...si nos clasificamos, clasificamos para el mundial, mejor... ...pero bueno, nos va a mandar la sorpresa clasificarnos para el mundial". Sorpresa. Va ser. sorpresa, va ser sorpresa. I, bueno, i després el Mundial, la veritat és que la faena, el 90% estava feta, perquè si mires eh, dates de setembre a octubre queda un mes. Llavors, si ser mes és el que hem tingut que preparar una maniobra que se fa de més a lo que és el Mundial, que és la compleja, i ha sigut bàsicament, és nou entrenes que hem fet, ha sigut de compleja i alguna altra maniobra més estudiar anglès. Estudiar també, eh? perquè clar, no és el mateix parlar-li a la víctima en castellà com li parlàvem o que, i que, que, per què parlàvem en anglès. Però... Però és Sense problema, no? S'han de fer, s'han de fer, Han, canviat el nom un poc claro. de les víctimes, de... bueno, però bé. De València, però de bé. De tot. Però bueno, clar, i, això això que no controlàveu l'anglès i s'ha proclamat sus campions, s'arribava a controlar, però bueno, això és més l'actitud, no. més que el que l'idioma. N'hi ha que agrair també que, que va vindre un company, que li diuen Vicente Pérez, que també és bomber del Parc de Gandia, que ell està interí, i que fe, participaren en, en la part de trauma, que és una altra de les modalitats que n'hi ha dins del que és el campionat, que no té que veure amb les i se simula pues, intervencions sobre víctimes que han patit pues, una, una o que han tingut un, un impacte. I, i ell ens va fer un poc de traductor en les maniobres i això la veritat que, que ajuda prou. Bueno, eh, jo sí vull dir que, clar, estem parlant, al principi del programa he dit que, que estem parlant d'un fet històric i és que és un fet històric perquè ho ha reconegut el mateix eh, president del Consorci Provincial de Bomers, Josep Bord, eh, que de seguida va fer una nota de premsa, agraïm a vosaltres. N'hi havia també un eh, de Torrent? Sí, sí, sí. sí estava l'equip de, de, Torrent que van quedar terces en la maniobra estàndard i la classificació general no la recorde. Sí, crec que en 8. Eh, ah, eh, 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 però que la veritat que sabem molt contes també, era el segon mundial sí, sí, que feien ells i bon han molt, bon paper, molt i ben treballat. Que... Bona representació valenciana. Sí, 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 ho supos. I clar, ja hi vaig. El mateix Josep Pol va dir que era el, el, el moment en què s'havia aconseguit una major classific millor classificació per part d'un equip de, de bombers. D'un de un de bombers d'Espanya. Claro, al juntar això, tots aquests premis, és a dir, el segon premi de la General, el primer premi de la maniobra estàndard, el primer premi d'equip tècnic, el tercer premi de la maniobra estàndard. Entonces, juntant aquests premis, mai un servici de bombers d'Espanya havia aconseguit aquest resultat. Vamos, que arrasar allà en, en Sud-àfrica, en, Ciutat del Cabo. Eh, estem parlant de, de diferents proves, eh, perquè va ser del 23 al 26 de... de, de de setembre anava a dir, setembre va ser el nacional, del 23 al 26 d'octubre, però comenteu-me un poc eh, com es va desenvolupar, si voleu, comenteu-me eh, entre els tres un poc eh, tot el que vau tenir que fer en aquests dies. Bueno, en principi arribarem el primer dia i, bueno, per aclimatar-se un poquet al lloc, fer un poquet de turisme, después es en eh, el terreno correcto y después al segundo día ya va a ser la, la, el día de la apertura del campeonato que van a hacer una ceremonia y tal no se enterarán de más el tema del inglés pero ve eh, está de <laughs> guay después es comenzar en eh, comenzar en la maniobra en la, la maniobra rápida en la rápida el... que es la corta de 10 minutos y mosis que probé a la per sensació. I aquesta prova ràpida, la curta de 2 minuts, hi que tenir que, que, fer. Ahí en eh, quan la curta que ràpida que se diu és que perquè n'hi ha una, una persona que està inconscient o té una lesió greu i ha que treure-la amb molta rapidesa. I el que n'hi ha que fer és el màxim espai dins del cotxe i el mínim fora per treure-la ràpid i atendre-la el més pront possible. Aquesta és la primera maniobra que feren i al, al parer nostre va, va ser molt bé. Després, la realitat de la classificació va ser la pitjor de les tres però... Eh, Quedar en el, el lo que és la maniobra complexa, que és la més, diguem, la més difícil per organitzar, i la ràpida al final ben igual, estaven ben octaus i octaus. pero claro las sensaciones de la rápida que es ser la primera traura a la víctima eh, traer el avance desde un minuto por el trabajo y, y en un principio lo que después te valoren cuando te hacen un el análisis de lo que las maniobra, porque te sus chuches cada uno de los ítems que se valora que es el mande el mando sanitario y el equipo técnico tienen un chuche de arredeis que va a marcar que es lo que fas bien o que es lo que fas mal se pasar ni uno entonces claro las sensaciones que que mostras ya daren tampoco eran con para estar en un octavo puesto, pero bueno, son unos que ya y es lo que, lo que al final cuenta. Bueno, seguimos en el proves. Tú ves bien cuando Puig pases la pilota a tus copas y es que seguís que en les proves. Eh, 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 bueno, es que vale, ellos una no. miqueta que. <risa> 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 Anem, eh, va a ponerme así un poco, porque a llargue, para no para olla, perdona. Dia... Eh, continúeme un poco en la sí, lo que día dicen de sensaciones que tenían en la complexa y tal. Hicien bé en les sensacions de la ràpida i el segon dia en la complexa, que és, són 30 minuts i tenim dos víctimes. Digam que és, eh com si fora, la complexa és com si fora una ràpida i una estàndard que després parlarà avisando la estàndard que se sumen al tindre dos víctimes tens una, que sí que tens que treure abans de 1 minuts perquè està greu, prou greu està inconscient o, o te ferides greu i després una altra que està estable i pots estar eh i la traus després i tens ixos 20 minuts després. I les sensacions que tinguem en, en la complexa va ser, van ser pitjors perquè la segon víctima ens quedarem ficant taula, no la van treure del tot. El que passa que això eh, a vegades diuen, estres. Eh, no la van treure del tot per falta de, de temps. De temps, m'hospital i, i no, no Entonces, lo important a vegades no és traure a la víctima perquè obris una porta, la del basco i la treus per fora i ja està, però no està ben tractada. Va acabar pitjor. Clar, no està ben tractada. Entonces, eh, en, en el campionat pues, tu vas restant punts. Entonces, pues, pareix que la sensació que teníem no era molt bona, però, però al final tot, tots els treballs que varen fer es varen fer bé encara que no van treure a, a la víctima. La víctima. Ah. Sí. El estar a la víctima és un ítem que té una valoració de punts que pot oscilar a lo millor entre, entre 15 i 25 i a lo millor això no ho puntues. No ho puntues en la segona víctima, però par puntues en la primera que sí que l'has tret. Entonces, a lo millor en vez de 25 punts has deixat de puntuar 10, però després tot el treball d'aquestes dos maniobres muntades en una són molts punts que s'assumen que al final pues bueno, t'estabilitza te, te i et posa al mateix nivell de la ràpida quan sí. et pensaves que estaries molt pitjor. Sí. Pues la ràpida, la mixta, però d'alguna forma, la complexa, la complexa i l'estat, que és la que quedarem primers. Oh. Eh, la veritat, això consisteix? en una víctima que en principi està estable vale? i que et dona un marge de temps per a poder fer una eixida ràpida perquè consideres que és un poli i si en algun cas cau en inconsciència tindries que treure-lo i després te permetis fer un poquet més de treball i ampliar-hi el hueco per a poder treure-lo al final. I la veritat aquí se mos va aixir pues, borda. I l'estàndard molt de temps? Em, tens 20 minuts en la maniobra, però nosaltres crec que la traguerem en, en, D anil. D anil, en D anil. D anil, però en 17, en 17.30 ja estàvem posant la tabla, ells anaven un poquet accelerats, perquè bueno, tenim un, un argot a l'hora de poder traure per perquè ells calculen i veguen el temps que queda, doncs quan jo us dono un poquet de pressa ells consideren que tenim que traure ja, però bueno, jo hi vaig jugar un poquet en el nervi d'ells i, i ten, sabia que tenia un poquet de marx i que sí que em eh, Parlem ara, Joan, els nervis d'ells. Eh, S'ha de tindre tot molt clar, fer l'estudi de camp, però d'alguna forma eh, no seguiré el, el vocabulari del, del, que, que toca, però manteneu. S'ha de fer l'anàlisi de campo, eh, actuar... Clar, s'ha de tenir molt de nervis, sí, però nervio controlado, no? Per actuar davant d'aquestes situacions. Sí, a veure, el que passa és que això és, com ho tens tan, tan assumit, realment els nervis eh, te venen abans o després. En el moment que estàs actuant, pues és, és una cosa que va tu, tu saps el que tens que fer mm. i, tens que, i estàs pensant en el pas i el següent i què vaig a fer després Entonces, jo per lo menos en, personalment els nervis en la competició me venen abans mm. Des, en, mentre ho estic fent no m'entere bueno, també és una cosa professional els nervis de, de, de anteriors de, dels moments previs això inclús jo crec que és positiu eh, sí, és positiu el nervi al final és pues, com en qualsevol examen en qualsevol oposició que t'has preparat durant 10 mesos perquè no, al final han sido 10 mesos de preparar ...lo que son todos los campeonatos... Eh, ...fuera de guardias, porque es voluntario... ...lo hacemos porque nos gusta, nos apasiona... ...y porque queremos formarnos para después... ...poder dar un mejor servicio al ciudadano... Eh, ...entrenamos dos días a la semana... ...de 10 de la mañana a doce y media a una... ...y eso durante 10 meses al final... ...son un montón de horas que... ...que bueno, que cuando vas a un examen... ...con lo que es un encuentro... ...pues dices, hostia... Eh, ...perdón por la palabra, que me salga bien... No, por lo menos que me salga bien y que se vea lo que he trabajado. Porque mmm, tú lo puedes tener todo muy bien preparado, puedes tener todo preparadísimo, pero mmm, ¿qué es el que puedes ir mal? ¿Que talles un ferro y que le caiga a de la víctima? Eh, ¿Que tragues a la víctima y es que de alguna extremidad de, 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 del coche? Por tanto, al extremo, y decir, ¿qué es el que puede ir? Las le, situaciones más habituales cuando es mal la cosa? La herramienta. El, el trabajo con la herramienta, que a lo mejor eh, coges una zona del coche que a lo mejor tiene mucha más tensión, y entras con una herramienta a lo mejor que no estás habituado, que no es la que tiene el servicio, y se te queda un poco trabada. Eh, pero lesiones, lesiones a la, a la gente, ¿no? Está muy medido y está muy controlado. porque eh, con eh, ni no hay... Un chuche y después ni a chuche sombra y todo eso. Entonces, si veo en que tú lo que tiende de la visión de túnel, que tú estás a tallar una casa y tal y cual y ni algo de perí, te paren la, te, la te paren y te digo, oye, para, tira rere, no, no puedes entrar per ahí. Si veo en algo que no que no en claro, a nosotros, a nosotros no vamos a parar en res. Pero, ¿qué nosotros sí. vosotros cuando entrenemos? Y esas escose es, no arribé más el perí sí. es mes. Les coses, les coses, que poden decidir mal són més tècniques. Igual que tu vulguis tallar un pilar d'un cotxe en, en un tall, i tens que tallar-lo en tres. I què passa? Que si talles en tres, perds un minut. Eh, parlem de 20 minuts, en, aleshores si perds un minut de 20 pues ja vas a remolque i és més aquest problema que la víctima se la trata molt bé, se la cobrís en un plàstic, n'hi ha dues persones en ella, O si a las víctimas es, es lo básico digamos es lo, lo más importante Las lesiones a lo mejor ven en mes eh, sobre tú es a decir a lo mejor eh, dices guards de látex, estas llevates de faena a lo mejor te apoyas en un puesto que tenía no un cristal o a lo mejor después te lleves los después de terminar el servicio y y y, don, y, y en la huyera está lo, lo que es la pulsera de vidre que a lo mejor te cae y te entra en el huyo les lesions són més a lo millor teues a la víctima. Sí, sí. Això és el que comentàvem abans, de fer la feina ben feta ja no només per la víctima, que s'agrada pel que estudiem, sinó també per la, per la seguretat vostra, que, que, que també esteu rodejats de, de perill. I clar, eh, quan parlem de temps, eh, estem a eh, comentàvem les tres proves, que eren 10, eh, 20 i 30. Clar, tot el temps es marca també no pensant és que és un campionat, eh, qui correga més guanya, sinó perquè tot això està en base a la víctima, que clar, eh, quan més temps tardes en traure, en rescatar a la víctima, més per ell corre. Esa és la per qüestió de parlar de temps, no? bueno, per, en sí. qüestió de parlar de temps... Eh és, eh, com si diguem, eh, senyir-se a unes normes que n'hi ha en el que és l'atenció sanitària, és a dir, els 10 minuts de platino i l'hora dorada. Entonces, se considera que Antes de esos 10 minutos se tiene que haber prestado una sesión sanitaria y antes de la hora esa víctima o esas personas lesionadas tienen que estar en el hospital para recibir los cuidados definitivos. Entonces por eso tienen unos tiempos esas maniobras. Sí, están fechas alrededor del món que eso está estipulado no no en a no higiene que n'hi han uns temps per a les víctimes i n'hi ha que fer la higiene. Per Claro. èxit, clar. I això depèn de vosaltres? molta responsabilitat, perquè si no es rescata la víctima, no se li pot fer l'atenció sanitària. Si no se la trau, no se la pot portar al centre hospitalari. Pesa la responsabilitat. Una atenció eh, simultània, moltes, moltes vegades pues, el sanitari eh, fa totes les, totes les accions que ha de fer sobre la víctima, però bueno, si al final no la pots traure i està atrapa, no vas arribar al temps. Nosotros, nosotros tenemos unas nociones básicas y después, cada uno, pues en la, en la segunda inquietud, pues, en un tema sanitario, pues, puede depender más o menos, pero no son sanitarios. Entonces, cuando el coche está que no te perí, el, el sanitaris que realmente son sanitarios, eh, pueden decidir entrar al coche y hacer esa, esa, esa atención sobre la víctima. Però no estan obligats. Nos, en Madrid sí que tenia un sàmur, que sí que van en els seus EPIs, en el casco, tot això, entonces sí que, po sí que poden entrar, així no. Entonces, som nosaltres, si el cotxe no poden arribar ells o ells es, ne es neguen perquè diuen que vaig a ficar la meva integritat física... De de... No donen aquestes garanties de seguretat com per a que ells puguen entrar, pues, no van a entrar. Entonces, en ese intervalo, pues, en los conocimientos tres paramedics que no son medics, pues, atenemos a la víctima eh, básicamente, digamos, apertura vía aérea, ver pues, si se le ha quedado la, la lengua tapada en la vía aérea, cosas así, si no, lo Y después ya sanitaris, fue una atención mes... més profunda. Sí. Esteu parlant, eh, heu comentat abans, que són 10 mesos que heu estat eh, preparant-vos entre una prova a la nacional i esta mundial. Eh, clar, eh, estos, eh, estes cites en els campionats suposa per a vosaltres eh, un reto eh, i una oportunitat de, de superar-vos no? professionalment, eh, perquè esteu obligats a estar ahí i anar, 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 anar més. Per tant, és un entrenament perfecte per a vosaltres. Sí, sí, i ademés més ho notes en els servicis. Com ha dit Nacho, com dit Nacho que, que nosaltres portem poc realment en el servici, eh, de vore't que a lo millor no agarres bé la ferramenta, tal qual, es comences a entrenar, i, però bueno, això és com tot, el que es estudia, entrena en el deport, el que siga, pues al final ho veus, veus que, ostres, pues vaig més, no tinc dubtes, i en realitat pel que fem no tenim que, que llevar el cap que, que és per això, per l'atenció a la víctima real. Això no deixa de ser un concurs, un encontre que, que va bé, mos agrada i com diu Vicent, eh, ho fem d'una manera desinteressada, però és per a, després fer bé la feina. Però això de forma desinteressada no ho acabe de deixar jo de veure una cosa estranya, eh, perquè ho feu fora de, el, del vostre horari eh, profesional. Nuestro horario profesional es el que tenemos y luego las guardias que tenemos de descanso son las que dedicamos restándole tiempo pues a lo mejor a estar con la familia para poder quedar y entrenar. O sea, sí que es verdad que luego pues bueno, a a nivel dijéramos al nivel que está el equipo tienes la posibilidad de disfrutar porque luego vas a un campeonato nacional o un campeonato mundial al cual sería imposible ir sin esa aportación económica que tienen en el presupuesto lo que es la empresa, el consorcio provincial, y, y bueno, a los cuales les tiene que agradecer que dediquen también esa parte económica y que puedan visitarnos, como vino el diputado Bort, a Sudáfrica y estar con nosotros y disfrutar del premio. Sí. Hombre, el, el tema es que vosotros no son de la Matiza, llevan Josep y yo trabajé en la Matiza Torn, que sí. se digo en, en la Matiza Guardia, esa 3, cada uno te vaya en un torn y te lo el, el sector, claro, y te vayan a trachen. Entonces, cada uno en el sector sí que puede también hacer prácticas de escarcelación, de rescate vertical o lo que siga, de teníamos palos en el bombers Pero lo que hemos nosotros, claro, fue en fuera de, de guardia, es totalmente desinteresante, pero depende, cambian guardias y todo eso, pero tampoco hay que olvidar que digan que nosotros ahora, por la situación, por haber entrenado mes, digan que son eh, la cabeza visible. però com ha dit Vicent, són 26 equips. Ahir darrere ha 26 equips en el consorci. Sí, fan el mateix que nosaltres. Sí, o sigui, o sea, que entrenen, quan, entrenen Allons. fora de guàrdia Allons. i o sigui, sea, que no, no només són 6 bombers, sí, claro. són 26 equips 26 que se formen desinteressadament. Digueu aquests premis a tots ells, suposa, no? Això és o sea, que compartixen tots els companys. O sigui, sea, uh, el mateix me feliciten a mi que feliciten a un company que no té res a en un equip d'escarcelació perquè és bomber del Parc de Gandia. O sea, al final és el que queda en el nom de, del Consorci Provincial de Bombers. I una cosa, eh, ara que no m'ho sé ningú, ho heu celebrat, supose, en alguna festeta que altra, no? Estos no. premis? No, no. no. <laughs> jo m'ho crec. Sí, que un de sí tuller, però no molt, principi, eh? eh? Si, no alli, ha... si no, ja no allí, sinó també, així supose, en la no, família, no. en els companys, no, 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 en el parc. que quan no, va acabar el divendres per la nit, no, en l'entrega de premis, si siguem allà al costat d'un localer que n'hi havia al costat de l'hotel i mos farem la copeta de rigor, no gotes d'aigua, lo que siga. No, no té quatre gotes d'aigua. És que és per sí. celebrar-ho, estic perquè clar, este parlant un campionat mundial, se n'anou a Sud-àfrica, a Ciudad del Cabo, eh, torneu en els tres trofeus, que ara anem cap, a, cap allà perquè anem a anar tancant esta xerradeta i anem anant per a tancar en la el, en el, costa dels trofeus. Eh, clar, anar-se-n on se n'heu no, no a tornar en estos trofeus, eh, espera per a celebrar-ho i, i més. Eh, ja ho va dir el mateix Josep Bort, ho va destacar, que això no passa sempre i és una cosa a celebrar, és a dir, que no hi ha por per dir, ho han celebrat. I a més, no, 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 no. a més, si mos fem una cervesa o mos fem una copeta, és fora del, del servici, ja, ja havíem acabat no són de esparramar massa, però bueno... Eh, no ets usted. Eh, sí que ho vam celebrar, clar. Home, és una cosa que la veritat és que encara ho penses i dic, hosti, sóc subcampió del món i sí, i arribes clar. a casa i, i te mires a l'espí, ja, encara pues sí. Pues soc sóc yo. jo. Encara tenim una queda, lo que passa que n'hi ha un membre de l'equip que està, està preparant-se la Marató de València i ha dit, a partir del 2 no podem fer la, la celebració total. I jo, pues va, a, a veure si... Ah, aguantant, ah, aguantant una miqueta. Una, una coseta, clar, ja per últim, a títol personal, eh, vosaltres teniu clar que un bombers, el de ser bombers va arribar de, de xiripa, de casualitat, de rebot, eh, i ja dins com a bomber, teniu clar com s'encamineu un poc, eh, perquè estem parlant de dedicar-li hores fora del torn, eh, de és un esforç, un reto personal, teniu clar que allò del rescat, de, de, de com plantejar-se, d'anar a les proves i tal, ho teniu clar des del principi o com va en el cas personal de cadascú? ¿En el medio cuándo va a entrar? Sí, sí, lo de ser bomber va a ser de Chile. Y después, una vez que es bomber, acabar en un equipo eh, competitivo de rescate, ¿cómo va a surgir? Pues en, en mi caso fue muy sencillo. Yo preparé la oposición, estaba durante la oposición, tenía contacto con gente que había creado el primer, ese primer equipo de rescate en accidentes de tráfico en Gandía, venía a verlos a entrenar y el supuesto que hice en mi oposición fue de rescate en accidentes de tráfico. Y bueno, luego tuve la suerte de que hubo una vacante. Eh, y pude participar a... entré en junio a julio a trabajar y en octubre me fue el primer mundial con ellos a Barcelona que se hizo en el 2007 y a partir de ahí arribar y besar el sí y a partir de ahí... Sí, ah, ahí no he parado el eh, tocas a ser? Hombre, yo de lo de entrar en Bomber va a ser un poco, Pues que me la vida maduta así, porque yo voy a estudiar Administración y Dirección de Empresas. padre tenía una empresa, la va a afonar yo no yo, la tercera generación no... pero yo la no, a afonar, has así. No me disaren, porque se supone que la tercera, bueno, el caso es que valen tan caro, pero el problema es... Y tal. Y, y bueno, trabajé de cosas de, de la nueva carrera. però no, no m'agradava molt, vaig conèixer, tinc un amic que és bomber, me va ensenyar un poquet del seu part i a partir d'ahir pues, m'he a opositar i després de molts anys vaig entrar. I lo de, lo de de trànsit va ser un poquet a de la vida també, perquè entrarem en, en el fa dos anys i pico, acabant en el pa de, de, Gandia, i clar, en el parc de Gandia diguem, és el bressol de, de tràfic i tal, hi havia molta gent com nosaltres al principi i al final quedarem tres desnous i como la grabicha, sala, sobre todo que es el, el mando y el H&M en de nada, enseñarme. El pare, es el pare, es el pare. Y de, de en, el, ¿En el tu caso? Pues yo un poquito con Nacho en el tema de, de entrar de bomber y plantecharme, porque sí, yo voy a estudiar prótesis dental y tal, pero no me agradaba. Y a mí me... es, siempre tenía lo mío en el cap y vas a decir, che, yo me tengo que preparar. i després el temps, el tema de de l'equi de sí que és de veres que jo ja quan estava opositant a tots els encontres dels, del nacional quan es va fer així el i els i, i els interns i tot això pues sí que anava, sí que intentava anar i sí que tenia en el cap, dic, eh? pues, si tinc la sort d'entrar i tal, intentaré, no, no intentaré, fer un, intentaré entrar en algun equip o fer-ne els amics en tot, i, i, vaig tindre la sort d'això, com, com diu Nacho, de caure en el parc de Gandia i, i clar, l'oportunitat la pinta en calva. Diu molt, bo, molt positiu, el, eh? vas tindre la sort de caure en el parc de, de Gandia. Això eh, dona la imatge, no?, un poc eh, de lo sí, que representa estar però, ahí vosaltres. La veritat és que sí, jo també vaig tindre la sort de, de de caure en el parc de Gandia, de trobar a companys com David Malonda, Andrés Aspas, Pepe Ortiz i Paco Codina, que van ser els que van iniciar aquest equip, junt a, a, Benjumea, que era el sanitari, i, mm. i la veritat que és una, va ser una oportunitat eh, que no se podia desaprofitar. Perfecte. Eh, bueno, a dir el nom dels altres tres companys que formen part de l'equip. Doncs pues està Alberto Pallas, que és bomber en el parc de Paterna, Sergio Gasco, que és bomber en el parc d'Alsira, i Pedro Barranco, que és el sanitari que tenim en l'equip, que hi treballa en acció urgente, en pego. Uh -huh. eh, esos tres, i he la xulla per dir els cognoms també, Vicente Sala, eh, Nacho Prósper i Josep Montforte, eh, són els que han aconseguit classificar-se subcampions eh, del món en ese campionat de rescat en accidents de, de trànsit. Eh, enhorabona. Moltes I, gràcies. I per eh, posar el nom de Gandia, el parc de bombers de Gandia, en ese nivell tan, tan alt, a nivell mundial. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Enhorabona. Gràcies, gràcies, moltes gràcies. Bé, bueno, i fins al pròxim campionat, i ja si tornem a parlar. Moltes gràcies, vinga. Ja ho sabem, eh, amb aquests joves bombers de Gandia, eh, posem el punt i final des de magazín, que s'ha portat els trofeus que han aconseguit en Sud-àfrica, en el campionat del món de rescat en accidents de trànsit.